Enmig de fum han sortit els jugadors i jugadores del Club Futbol Sala Molins 99 a la presentació de la temporada 2019-2020. El poliesportiu Les Sínies s'ha omplert pels més de 300 jugadors dels 26 equips que conformen el club. El president es mostra molt satisfet d'aquesta darrera temporada, en què molts dels equips han ascendit de categoria. L'any passat va ser molt bona perquè el sènior femení va pujar de categoria, a divisió d'honor catalana, i tots els equips As, o molts d'ells, van pujar. El cadeta va pujar de segona a primera, l'infantil A també de segona a primera, l'Alavia es va quedar a punt de pujar, doncs, està a primera catalana, i sí que ens va passar que el juvenil A sí que va baixar de categoria. Ara estem jugant a segona catalana, però va ser una temporada molt, molt positiva. Els jugadors s'han presentat individualment i se'ls ha fet una foto d'equip abans dels parlaments del president Dani Santamaria, el regidor d'Esports Pep Puiggarí i l'alcalde Xavi Paz. Ja fa uns anys que des del club es treballa per equiparar els equips masculins i femenins, tant a nivell de jugadors com pel que fa a la direcció tècnica. Nosaltres el que vam fer ja fa diversos anys és equiparar els dos sèniors, és a dir, a nivell de sènior masculí i femení, els dos tenen les mateixes prestacions a nivell de club. Llavors això ho hem equiparat. Evidentment ens agradaria que hi hagués molt més esport femení, però bueno, anem creixent. Fa 10 anys, crec que vam començar el 2006 amb el femení, era un equip, ara en són 5, i bueno, anem... Aquest últim any he incorporat un nou equip femení, del sènior B femení. Anem incorporant, doncs és complicat. A més, hi ha molta competència esportiva aquí a Molins. Junta directiva, som els que érem. Hem incorporat dues noies a la Junta, per això que et dèiem d'incorporar el món femení també inclús a la Junta. Doncs hi ha dues noies que s'han incorporat a la Junta i que bon, ja formen part de la família de la Junta del club. Enguany el club creix. La demanda de jugadors ha provocat la creació d'un nou infantil D i també d'un sènior femení B. El Futbol Sala Molins 99, doncs, segueix ampliant plantilla i apostant per un club que es basa en la cantera. L'objectiu d'enguany, mantenir el sènior de categoria i que els equips formatius creixin, sobretot, en valors.